Hola, soy Ali, y este es Baldomero. Tengo una pregunta. ¿Es verdad que dicen que hemos investigado más el espacio que los océanos? Me da la impresión de que es como, vale, el océano no es infinito y, y el universo sí, o por lo menos eso parece. No sé, más que una pregunta es como una reflexión. Adeu. Hola, Ali, què tal? Moltes gràcies per la teva pregunta i reflexió. Em sembla molt oportuna i tens tota la raó. Encara que ens sembli paradoxal, els científics han investigat molt menys l'espai que no pas els oceans, i això que l'espai està més lluny i és infinit, i els oceans doncs, ens queden més a prop i estan més delimitats. A més, si comparem l'exploració espacial amb la naval, fa molts més segles que els humans naveguem pels oceans. Tot i això, segons el Servei Nacional dels Oceans dels Estats Units, el NOAA, més del 80% dels oceans són absolutament desconeguts per nosaltres. No estan mapejats, ni observats, ni explorats. Per què? Doncs bé, podríem trobar diversos motius. Un d'ells és la tecnologia. La robòtica, la monitorització per satèl·lit, són tecnologies bastant noves que ens permeten observar mons desconeguts i que abans no estaven disponibles. I l'altra és la immensitat dels oceans. Això fa que sigui difícil observar a partir dels 200 metres de profunditat perquè la llum deixa de penetrar. Això per no parlar de l'augment de la pressió que hi ha cada cop a més profunditat que dificulta la investigació dels nostres oceans. Per tant, això ens dona una idea de per què hem investigat més l'espai que no pas els oceans, tot i que encara ens queden moltes coses per descobrir de l'univers.